Hi ha un poble molt petit a França que segur que coneixes, encara que no ho sàpigues. Dream to travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Hem deixat enrere el temple budista tibetà de l'era Bling per endinsar-nos en una carretera estreta que serpenteja entre muntanyes i boscos. És una d'aquelles carreteres on sembla que el món vagi una mica més lent. De fet, amb la pelotilla no arribem ni als 30 km/h. Cada cop és més estret el camí. Conduïu 8,9 quilòmetres. Rai, Déu meu. Estem a 1 quilòmetre de la cruïlla de la carretera principal i portem 6 revolts que nosaltres diem de paella. Màxima concentració. Penúltim revolt. Avene és un petit poble de muntanya situat al nord del departament de l'Hérault. El poble es troba en un meandre del riu Orb, envoltat de natura, en una zona coneguda com els Hauts-Cantons. Arribareu al vostre destí d'aquí 120 metres. Després dels 8 quilòmetres més llargs de la nostra vida, hem arribat a Avene. No sé si té a veure amb les cremes Avene. Ja ho descobrirem. De moment, al pàrquing hi ha places reservades per camping cars. I mireu quines vistes. Dues, Jo havia llegit 5, però només veig 2. Estàs malalta. Avui dinem fora. Fora de l'autocaravana. Surten 16 porcions. Boníssima, boníssima la pizza, les dues pizzas. Pizza com a la mama. Ens ha costat tot amb un gibrell de vi rosat, 34 euros amb una aigua amb gas, que ens emportem, i la pizza que ha sobrat també ens emportem. Aquí. Ai, que no es veu. Espérate. Cada papa. Aquí. Bon catxo.
Ara, Veig aquí, uau. sí, anàvem a dinar en un altre lloc, però ens han dit que l'hora era massa tard. Hem reservat per sopar, però quan hem vist la pizzeria, i sobretot hem sentit l'olor de pizza que sortia, hem anul·lat la reserva. Canviat tot el pla. Després de pair les pizzas, tornem al poble. No tenim gaire clar si avui dormirem aquí. Ja ho veurem. Aquest és el riu Orb, que travessa, si no m'equivoco, el poble de Vent. Vols un grau per la caravana? Què? Em sona el poble. No, carrer del Castell. El rústic. Per on anem? Per aquí? Aquí, mirem de baixar per allà. Vale. Si el trobem. Seguim tirant amunt. Que Déu-n'hi-do el que puja això. Estem al carrer del Castell. Que no hi hagi jo qui hi hagi cap castell. Uau, que xulo. No trobem cap castell, i és que a Vent no ha estat mai fortificat. És un poble molt petit, amb menys de 300 habitants, però amb una fama que ha arribat a tot el món gràcies a l'aigua. La llegenda local explica que tot va començar l'any 1736, quan el cavall del marquès de Gaucourcel, que patia una malaltia de la pell, el cavall, no el marquès, es va començar a banyar a l'aigua d'una font propera. Al cap de poc temps, el cavall es va curar. A partir d'aquí, la fama de l'aigua es va començar a escampar i sense xarxes socials. Van arribar els banys termals, les famílies benestants, els laboratoris. I encara hi ha una altra història curiosa. A pocs quilòmetres de Vent hi ha un llac artificial i sota aquesta aigua hi havia hagut el poble de Cels. Hem arribat a l'església. Encara no has arribat. Exacte, jo encara no he arribat. Queda l'última. Té tota la pinta d'estar ferme. Està oberta. Malauradament, l'interior de l'església està una miqueta malmès. No, per fora és més bonica que per dins. A vegades és al revés. L'han arreglat per fora, però per dins, Déu-n'hi-do. La majoria d'edificis que veiem són apartaments turístics, per llogar, alguns per vendre.
però poca gent vivint, pel que hem vist. I com que ja estem al setembre, ben pocs turistes n'hi ha. Sí. Hem sortit davant de la pelotilla. Sí. Durant el segle XX, l'estació termal passa a mans dels laboratoris Pierre Fabre, que desenvolupen els productes dermatològics basats en aquesta aigua. Així neix la marca Eau Thermale Aven, avui coneguda arreu del món. Encara avui, el centre termal rep persones que fan cures dermatològiques de diverses setmanes amb aquesta aigua i amb les seves cremes. Avui hem descobert com un poble petit com Aven es va fer famós gràcies a una font d'aigua, però nosaltres continuem la nostra ruta. Més de 2,90 això. Tots els warnings? Pernoctarem a Bédaguer, amb el seu antic viaducte que ens recorda que al segle XIX el carbó, les fàbriques i el tren van convertir aquest lloc en un important centre industrial de la vall. Però el millor d'aquesta ruta encara ha d'arribar, perquè al pròxim vídeo visitarem un dels llocs més espectaculars del canal du Midi. Les impressionants rescloses de Fontsegan.